Serrat, com estàs? Bon dia. Hola, bon dia. Encantat de saludar-te. No parlem del Barça amb tu. Però, per exemple, vull dir, una empresa com, bueno, encara no som SA, el Barça no és SA, però un club com el Barça seria fàcil, doncs, fer-li, diguéssim, un dossier dels que feu vosaltres. Seria fàcil vendre el Barça com a empresa, no? Seria fàcil, no? Oh, i tant, té tots els atributs i tots els valors suficients com per sortir i disposar d'una visibilitat molt ben documentada, tant amb imatges, fotografies, pel·lícules, documentals o partits, com amb el que és en si biografia dels personatges. Molt bé, però segurament no seria tan fàcil per una empresa que comença. Avui, per exemple, llegia a l'agència EFE, donava la notícia que tot i la crisi, crec que és Catalunya i Madrid on s'han creat en l'últim any més empreses. No sé si són unes 600 i pico d'empreses. Segurament moltes d'aquestes empreses són fruit de gent que s'ha quedat a l'atur, que ha agafat tots els dinerons, els calerons i ha muntat la seva empresa, no? Emprenedors, gent atrevida, no? Aquesta gent, tu li faries... Estem parlant amb el Pere Serrat, que és director d'Imagine Directivos, o directius. Què és Imagine Directivos i què faries tu amb aquests emprenedors? Imagine Directivos, o Imagine Directivos, que és la marca concreta, és un servei nou aquí a Espanya que es basa en realitzar les biografies dels alts directius, empresaris o professionals liberals, i també proporcionar-los una bona col·lecció, una sèrie de fotoretrats, perquè els tinguin sempre disponibles a efectes de poder-los entregar, lliurar a la premsa, als mitjans, quan són requerits per sortir amb un article, un reportatge, o amb una memòria, una empresa, un butlletí, un news, una pàgina web. Una cosa que s'ha descuidat molt fins ara, quasi la majoria de fotos que es veuen a la revista, als mitjans gràfics, són instantànies preses en una reunió, en una sala, amb la persona aquella en un angle que no li afavoreix, o bé suat, o mal afaitat, o mal arreglat. I la biografia, jo estic segur que la gent que ens escolta, el públic, molt pocs, excepte que tingui una gran empresa i un departament de comunicació, tenen arranjada la biografia pròpia. Jo vaig néixer l'any tal, vaig estudiar això, vaig estar tant temps en tal empresa, no el currículum. Una biografia narrativa, una mica periodística, perquè sigui atractiva pel lector o pel públic. Perquè en aquests moments, Pere, en aquests moments de dificultats econòmiques, de crisi, de que molta gent busca feina o canvia d'empresa perquè aquella empresa s'ha plegat o pel que sigui, el fet de presentar un currículum visual, una biografia visual, això pot ajudar, m'imagino, a que el camí sigui més fàcil, que el coneguin millor a la nova empresa, no? Absolutament. Un dels testimonis d'això que dius és a les noves xarxes socials, als Facebooks, qualsevol d'aquests mitjans en els quals el que es tracta és d'aconseguir connectar amb una sèrie de persones, algunes conegudes, altres desconegudes, per crear xarxes de relació. Això és l'exemple més clar. I què hi sol haver en aquests entorns? Hi sol haver una mínima biografia de la persona, un mínim historial, i ja poder ser una mica d'imatge gràfica. Extrapolant-ho, qualsevol persona que en aquests moments s'hagi quedat sense feina a un cert nivell i que tingui ben cuidat aquesta vessant de la seva imatge, com és una bona biografia, no tant un currículum senzill, i unes fotografies oficials en cara i ulls poden ajudar a que la seva visibilitat i el seu impacte davant de tercers sigui superior i més positiu. En tot cas, per cert, si voleu informació, teniu la web del Pere Serrat d'Imagine Directivos a la vostra disposició, són les 3 dobles Bs, imagine-normaldirectivos.com, i després us donaré el telèfon de Pere Serrat. A qui pot interessar aquesta feina que feu vosaltres, Pere? Sobretot, tal com es diu, a empresaris petits. Jo suposo que el director general de Repsol deu tenir un departament de comunicació amb 10 empleats que li porten aquest assumpte a la perfecció. Empresaris de PIME, per entendre'ns, als directius de PIMEs i d'empreses més grans, en aquest cas, i a professionals liberals, metges, advocats, arquitectes i enginyers. De manera que s'assegurin que tenen aquesta documentació, aquesta informació en bon estat, actualitzada i sempre llesta per ser entregada als mídia, als mitjans de comunicació gràfics, i fins i tot a la ràdio. Imagina que vingui aquí algú a ser entrevistat per tu, aquesta persona, si ve amb una biografia ben preparada, d'entrada tu ja pots saber amb qui estàs parlant i pots anar molt més directe amb algun dels punts de la seva vida o trajectòria que et pugui interessar ressaltar de cara als teus oients. Si voleu més informació,
Pere Serrat, el director d'Imagine Directivos. El telèfon és el 636 476 424, 636 476 424, però com sempre ara millor entrar directament a la pàgina web, les 3 dobles vies, imagine-normal-directivos.com. Pere, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Que vagi bé, gràcies. Bon dia. 12:51 minutets ara mateix.